del matí, 27 minuts. Ja som en el plató on fem les entrevistes quan tenim més d'un entrevistat. En aquest cas, avui ens acompanyen aquí a la casa representants de la Junta de la Romeria a Montserrat, que són la Maria Pilar Navarro. Què tal, Pilar? Bon dia. Bon dia. I el Paco Montero. Hola, Paco. Jo li preguntava ara al Paco, dic, l'altre dia vaig ser a un dinar, que m'han dit, escolta, que és que el Paco no es troba gaire bé, que està com una mica desaparegut, però estic molt content que hagis vingut avui. Què, bueno, ha passat, Paco? Jo també. Bueno, vaig tenir una mala experiència, no m'havien operat mai, i l'altre dia, per circumstàncies, doncs em van tenir que operar. Vaja. Ja, però bueno, ja està. Bueno, està, però costa una miqueta, eh? Bueno, això... L'edat també... L'edat... No perdona, l'edat també... L'edat no perdona, i també que tu, que gràcies a Déu, doncs no has tingut mai res, no? No, en principi no m'havien operat mai, però esclar, ara la sensació és una mica més... Bueno, ara mica a mica recuperar-se i... Esperem. I tant que sí. Molt bé. I sobretot no espantar-se, Paco. No espantar-se. Que escolta'm, no m'espanto, no. Que això és el... Després d'una circumstància així, que no havies tingut mai cap problema, passa i, clar, sí, sí, que eres una mica cohibit, vaja. Bueno, ja està passat, això. Escolta'm, la Romeria a Montserrat d'aquest 2021, sí, l'any passat no va poder ser, aquest any sí. La Junta, doncs, ja ho té tot a punt per pujar a la Muntanya Santa, una pujada prevista per a finals d'aquest mes d'octubre, coincidint també amb la festivitat de Tots Sants. No sé si aquestes últimes aixecades de restriccions d'aquests últims dies doncs ha fet canviar alguna cosa que teníeu prevista per aquesta romeria. Sí, indiscutiblement. Pilar, acosteu-vos al micròfon, Pilar. Sí, indiscutiblement, doncs, ha fet que féssim un repensament de lo que és la romeria. Molta sort per poder-hi pujar. Això, indiscutiblement, ja estem molt contents. El que passa que, esclar, actes conjunts de, doncs, la castanyada o la trobada amb el jovent, totes aquestes coses no les podem fer. O el dinar. El dinar tampoc no el fem, perquè, doncs, esclar, no podem fer bombolles. I llavors encara estem amb el Covid, encara no estem en un post-Covid. Yeah. La pandèmia encara existeix. Mira, si existeix que una família que tenien de venir a Montserrat, sí que pot venir l'àvia perquè fa 3 setmanes que no havia vist els nets, però una neta de 15 anys ha agafat el Covid a l'escola i ara, doncs, el pare, la mare i... Bueno, clar, estan confinats, estan, no? Confinats. Estan confinats. Vull dir que s'ha d'anar en compte perquè encara no... Sí, s'ha d'anar en compte, però sí que és veritat que s'han aixecat la majoria de les restriccions, no? Aquest dinar que dius que no podeu fer, però bé, es fan coses en els restaurants, no? I a més les taules sí, ja... Però el dinar col·lectiu no el podem pas fer. No el podeu fer. Fer un dinar que podem ser unes 100 persones, posar-les allà i ajuntar taules, no. Clar. Perquè si tu vas amb la teva família, ets la teva bombolla, però nosaltres una taula de 10... que tots siguin família, no la tenim. Bueno, ara ja es poden barrejar les bombolles, sí, eh? Però entenc, eh? Entenc el que estàs dient, eh, Pilar? Que hi ha por, hi ha molt de respecte. Hi ha molta gent gran, i de nosaltres que dius, tens mira, tota ha anat a la romeria i ha passat això. Llavors, clar, ens volem treure aquest pes de sobre i no voleu córrer amb aquesta responsabilitat. Gràcies, perquè amb tot això, l'autocar el dia 1 ja el tenim ple. Vull dir que veu que la gent té ganes de pujar a Montserrat, no? La gent té ganes de tot. De tot, bueno, però una cosa és aquesta, perquè cada any ho fèiem. I és veritat que aquí a la ciutat hi ha una tradició molt, molt arrelada, una tradició molt montserratina, no? Som molt de romeria aquí 93. A la ciutat. Sí, clar, 93 anys, ja? 93 anys que es puja a Montserrat. I trobaves tu doncs aquest any, quan anaves pel carrer, aquest any sí que hi pujarem, eh? Aquest any sí que hi pujarem. La gent té ganes de... Sí, i tant que sí, sí, i tant. Sí. El Paco comentava a l'autocar del dia 1 de... el dia 1 de novembre, el dia de Tots Sants, que ja ho vam explicar fa pocs dies a la ràdio, que crec que era el dia 13, no? Sí. Que estava al centre parroquial, doncs en aquest cas, per a les persones que es volguessin apuntar per pujar. Fer una pujada i baixada. Exactament. A la muntanya. Sí. Entenc que ja no teniu places. No, no, per no, aquest... no, no. Està molt cobert, bé. Està cobert totalment. Què heu fet, un autocar o dos? No, un autocar, perquè per fer-ne dos no hi ha prou suficients. Ja. I un de més gran no el podem fer perquè... Sí. Mira, és una cosa que el hem de fer de 55 places perquè és la que porta el lavador. I llavors portem 2 persones amb cadira de rodes. Clar, si fas aquest favor a aquestes persones que puguin pujar a Montserrat, que si no, no hi poden pujar-hi, necessitem la lavadora perquè els apugin. Clar. Llavors no podem agafar un autocar més gran. I agafar-ne un altre de més gran, ara ens sap greu, però han quedat 4 persones sense poder pujar. Ja.
però no... Llàstima, clar, si fossin més de 4 us podríeu plantejar un segon autocar, però si no, no surten els números. No, no surten els números. El que sí que hem de tenir en compte és que l'any 2025 seran els 1.000 anys... Els 1.000 anys que es va inaugurar a Montserrat. O sigui que el 2025 s'hem de celebrar-ho. El mil·lenari de... Mil·lenari de Montserrat. 2025? 2025 és el mil·lenari de Montserrat. Sí, llavors aquell any té que ser un any especial, no? Bueno, però escolta, per això encara queden 4 anys, eh? Bueno. Any especial serà l'any que ve, també. Per què? Perquè l'any que ve és el 75 aniversari de la internalització de la Mare Déu de Montserrat en el Cambril tal com està. I llavors, doncs, també ja és un començament d'aquest 2025 amb aquesta preparació, 2 anys abans, del 75 aniversari de la Mare de Déu. Ens deia la Pilar, hi ha activitats que no volem fer per precaució, perquè és veritat que a la romeria hi ha gent gran. Sí, bàsicament tot és gent gran de la romeria? No, puja... gent jove també. Sí. Pugen amb els fills, que són joves. Clar. El que passa que també per al dinar, tu comprens que si és una família que ve amb 3 o 4 criatures o 2, la despesa ja puja una miqueta. I tant que puja. En canvi, doncs, si ets un matrimoni o una persona, dues persones més grans o 3, cadascú s'ho paga i és molt diferent que no la despesa que li suporta amb una família anant al dinar. És per això que el dinar més aviat sol ser gent més gran. Algú que puja amb els nets va, bueno, però no, era més aviat... Anys enrere fem la xocolatada, sí, en la qual els nens disfrutaven... Home, t'ho diràs, no, i és el seu moment, no? S'ho fèiem allà fora, no? I a dalt, vull dir que els nens... I la xocolatada, i pintaven dibuixos dels colanets, o de la Mare de Déu, i que sempre feies algun treball, alguna cosa... Aquest any tampoc ho farem, perquè, esclar, tot el que és en llocs tancats... Mirem de no fer-ho. I la castanyada, que també és un altre dels moments importants de la romeria, tampoc no la fareu? No podem fer castanyes, jo tampoc, aquest any, amb en Mateu... No, perquè és en aquella sala gran, però, esclar, és a la nit, no pots tenir les finestres obertes, perquè fa fred. Tant que ens agradava fer la castanyada. Bueno, la castanyada i tot, perquè a vosaltres, clar, hem parlat de l'autocar que puja i baixa el dia de Tots Sants, però la gent de la romeria si està uns quants dies, què pugeu, el dijous pugem o divendres? El 28? Pugem el dia 28 al matí a les 10 i tornem els que anem amb l'autocar, perquè el dia 2 l'altra gent farà, molts baixaran el dia 1, però la romeria consta del dia 28 fins al dia 2 després de començar, o sigui que a 2:15 agafarem l'autobús per tornar a dinar a Calella. També el nou abat. Mira, t'anava a preguntar, coneixereu el nou abat, no? Que no sé si el coneixeu ja. Sí, mira, el dia 1, que és el dia principal de la romeria... Bueno, deixa'm començar d'una altra manera. Digue'm. Aquest any el Sant Pare ha posat això el sínode aquest que hem obert la setmana passada. A veure, explica-m'ho perquè no t'estic entenent. No m'entens de res. No, ni jo ni crec que la gent que t'està veient i escoltant. El Sant Pare diumenge passat ho vàrem fer-ho a totes les diòcesis de tot el món. Però el diumenge, què és el que van fer? El diumenge anterior el Sant Pare va obrir a Roma aquest sínode que pels bisbes, per tot el poble en general. O sigui, no és una cosa que només sigui de gent d'església o que sigui només per als sacerdots. Per als laics, tant els que anem a missa... Però què és el que va obrir? Com els que no anem a missa. Vol que tothom doni l'opinió durant 2 anys... que es facin reunions, de com voldria l'Església tirar endavant per caminar tots junts i posar l'Església en el moment actual per poder arribar a tothom. Doncs hi ha feina per fer, eh? Per això mateix. És molt difícil. Hi ha molta feina per fer. Això es va obrir a Roma aquest diumenge, l'anterior. Aquest diumenge, uns quants vàrem anar a la catedral de Girona per celebrar-ho, es va fer una conferència, i després es va fer una missa que va estar molt bé, perquè va ser com una missa de Pasqua per demanar a l'Esperit Sant que il·lumini a l'Església perquè, doncs, li doni força per tirar endavant veient els signes dels temps com està. I llavors aquí tothom està obert a poder dir la seva. Sacerdots, laics i fins i tot, ja dic, els que hi pots fer-ho en grup o particularment pots adreçar-te en el bisbat i tu dir el que tu sents, que voldries que l'Església
com fos perquè tu t'hi sentissis a dintre bé. Uh-huh. Llavors tot això anirà a Roma i d'aquí 2 anys s'haurà fet el conjunt de tothom que s'haurà portat allà, s'haurà discernit i mirat el que es diu i llavors hi haurà les conclusions per fer doncs, com arribar a la perifèria, com arribar a totes aquestes persones que tenen una inquietud religiosa però que no... que no s'acosten a l'església... No són catòlics, vaja. No són catòlics, però poden... Ja ho sé, eh? Tenir catòlic, mira tot el que has batejat més. O aquesta connexió amb l'església. Uh-huh. Doncs mirar de poder arribar a tot. Bueno, a vegades també la connexió amb l'església, també un es connecta també amb allò, si veus que en l'altre cantó hi ha algú que també, uh-huh, doncs en aquest cas pensa com tu, no? I en aquest sentit és veritat que hi ha molts temes que formen part del nostre dia a dia i temes també com per exemple l'altre dia que va haver aquesta conferència sobre l'eutanàsia, no? Per exemple, no? Que és un tema doncs, que està damunt la taula i que ja sabem en gran mesura quina és la postura de l'Església, no? Sí. Que moltes vegades no coincideix amb el que pensen els ciutadans, no? Els ciutadans de peu, no? I per tant, bueno, si l'Església també obre una miqueta de mires, no? Igual també hi haurà gent que s'hi costarà més, no? Sí, això de sínode vol dir caminar junts. Uh-huh. Llavors, caminem junts i és això. A la parròquia, amb el mossèn, hem parlat, doncs que aquesta romeria és un començament d'aquest caminar junts, fer camí tots junts per millorar, anem a Montserrat, fem el camí tots junts, i el fem calella, tant els que anem com els que es queden. Uh-huh. O sigui, nosaltres, els que hi anem, perfecte, però ens emportem calella, uh-huh, calella puja amb els que pugem. Vull dir, ens en recordem de tots, d'aquestes persones que aquest any, malauradament, doncs, els hem deixat per la pandèmia, per els que han quedat malalts, per als que estan males per altres coses no poden pujar, per als que econòmicament doncs també tenen problemes i no perquè poden pujar. Perquè econòmicament és molt car pujar jo em recordo anys enrere quan jo era joveneta que llogar una cel·la no era una cosa molt, que es disparava molt de preu, no sé si això ha canviat ara i val més cèntims. Molt econòmic no és. Què val llogar una cel·la? Una de dos, uns 178, no? Com? Sí. 5 nits, 178 una celda de dos. Home, però això no és pas una cosa desmesurada, no? No, una de dos... Vés a buscar un hotel i ja veuràs el que et costarà, no? Pues clar, llavors... O un apart hotel. Si és una de 4 o una de 6, ja va pujant 400 i pico. Llavors hi va més gent. Clar, vull dir... També és veritat que les cel·les a vegades són de 2, però se n'hi posen 4, eh? També. També sí. Abans, veritat, sobretot abans. Almenys ja abans, ara no sé, però jo fa molts anys que n'he pujat amb la romeria, ja no, però jo me'n recordo que quan era joveneta que hi pujàvem cada any, és veritat que les cel·les ens hi embotíem tots, eh? I amb els fills i tot. Sí, clar. I amb els amics, no? Hi ha moments que volen pujar i només hi ha allò. Sí, sí. I doncs, llavors s'encabeixen amb... Bueno, i si no, també és una manera d'economitzar, no, Pilar? Sí, però de totes maneres s'ha de tenir en compte una cosa, que ells... o sigui, a veure, com t'ho diré, tu pagues per dos i tu estàs assegurat per dos. Yeah. Assegurança que si passés quelcom és per dues persones. Mm. Llavors, per això ells ens demanen, si són més en la cel·la, tenim d'apuntar tots els noms per... ja no per l'assegurança, sinó perquè si passés quelcom a Montserrat, uh-huh, que s'hagués de baixar la gent, sàpiguen els mitjans que necessiten per poder-ho fer. Perquè una això cel·la... és molt important, sí, perquè amb una cel·la de dos Montserrat et deixa que n'hi hagin 4 dormint o posen pals a la roda? Home, posa pals. Fan la vista gorda. Ja ho veuen, perquè apuntem els noms. Clar, però clar. És una clar. Cosa que no tindria de Quanta ser. Gent pugeu aquest any amb la romeria? Uns 500, no? Home, Déu-n'hi-do. 200 cel·les. 200 cel·les. 200 cel·les que estan ocupades totes. Molt bé. De fet, cada any per Montserrat, quan pugeu a Montserrat, la ciutat queda, Calella queda com una miqueta deserta, no? Es nota molt que hi ha... Montserrat sembla com a Caricles, i a tothom, sí. I què, com estàs? Sí. Tot Calella, bueno, la majoria, no? Et trobes bé. I Montserrat no és solament per nosaltres, vull dir que Montserrat ja ho sabem, que si és catòlic o no siguis catòlica, està sempre obert, vull dir que... És de tots. Mm-hmm. I tant. Tants calellenc, com no calellenc, com... A tothom. És per tothom. Llavors, sí que això que deies del dia 1, mm-hmm, doncs, per
El programa és, arribem el dia 28 i a la tarda a les 6 tenim l'entrada a la Basílica i després les vespres que ens quedem els de la Romeria. El divendres a les 5 de la tarda el mossèn en l'altar major ens dirà també una missa pels calallencs i per tots els difunts. I la vella de Santa Maria el dissabte a la nit, i el dilluns, el dia 1 de novembre a les 11 tenim la vella, la missa, que això sí que és important, que si algú puja pel seu compte, que sàpiga que per entrar a la missa tens de tenir un tiquet per entrar a la Basílica, a la Basílica. Perquè només són 400 persones que tenen entrada. Està restringit, vull dir que... I per què està? Perquè no volen gent dreta, no volen gent atara, per tot això del Covid, ho volen... Ja. I de les seves dormes. Llavors, que la Romeria... Encara que els aforaments ja siguin al 100%. Sí, en principi encara ho tenen així reservat. I llavors, si a Pastoral et faciliten, doncs, aquesta entrada que tu... Allà hi ha dues persones que miren i pots entrar-hi i ja està. I després hi haurà la trobada amb el Pare Abat en la mateixa... Que serà el primer dia que el coneixereu? El primer moment que... No hi vas anar tu a veure... No, perquè era amb invitació. Doncs coneixereu el dia 1, el dia de Tots Sants, coneixereu el nou Pare Abat, no? Manel Gas. I després ja, com que molta gent ja baixarà a la tarda, doncs també ja farem el comiat després de trobar-nos amb el Pare Abat allà mateix. Amb el Virolai, no? Cantant el Virolai. Sí, home, que no falti, no? Això te posa... Que no falti. Però els que no poden venir... A veure... Molt ràpidament, Pilar, que em queda sense ment. Sense temps. Vaig trucar a TV Mataró per veure si el dilluns, el dia de Tots Sants, donarien la missa també com el diumenge per televisió, per la xarxa de... Sí, per la xarxa de televisió. Sí. I me van dir que sí. Per tant, que tota la gent de Calella que no pugui venir a Montserrat i vulgui participar de la missa conventual amb nosaltres, posant-se a Tele Mataró, podrà participar, doncs, de la missa conventual de la Romeria. Això serà el dia 1. El dia 1 a les 11 del matí. El dia 1 a les 11 del matí. Molt bé. Doncs escolta, que us vagi molt bé. Queden pocs dies, eh? Queden poquets dies, queden 8 dies per pujar a Montserrat, que tingueu bon temps, que si hi ha de ploure ho faci ara i allà us faci uns bons dies, Això esperem. Molt bé. Molt bé, Pilar, Paco, moltes gràcies per haver vingut, molt contenta de veure't, Paco, i escolta, endavant. Esperem tirar endavant. I tant que sí. Molt bé. Que vagi molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.